Crec que és una experiència molt profitosa per tots els professionals, perquè han participat també tots els actors d'atenció primària, llavors no només els professionals, sinó també els usuaris. Ens hem sentit, jo crec, una mica recolzats i que estem tots en la mateixa situació, i a part doncs, esperem que això arribi doncs, una mica més amunt, que era com la finalitat d'aquest projecte. Donar aquest espai on nosaltres poder donar l'opinió és una bona oportunitat per compartir el dia a dia, compartir neguits i desitjos de com volem que sigui una atenció primària de qualitat. Mai havia viscut unes jornades com aquestes i les he trobat molt interessants, simplement pel fet de notar que no només tu tens aquests sentiments, aquestes emocions o identifiques aquests problemes, sinó que són problemes comuns. Se n'adones que compartim sentiments i una mica les necessitats que creiem que necessitem pel futur. I també és un punt de vista terapèutic, de poder-te desfogar. Només en aquest sentit també ja ho he trobat molt profitós. Els diria que no s'ho pensin, que s'apunten, que vinguin, que és molt enriquidor veure els diferents punts de vista de tots els professionals que assisteixen i ficar en comú les idees i pensaments que té cadascú.